Hola, soc la Tere Gómez, treballo a Fundació Gentis com a responsable de l'àrea de transformació comunitària i soc educadora social. Treballo a Plataforma Educativa des de l'any 2010. Vaig començar com a tècnica d'orientació laboral de persones amb discapacitat a través de Fundació Astres i el 2015 vaig començar a treballar per Fundació Gentis, on actualment estic. La meva evolució en Fundació Gentis ha madurat molt al llarg dels anys. Vaig començar, com dic, com a tècnica d'orientació, després vaig passar a coordinar equips en l'àmbit de l'acompanyament a joves migrats sols, joves que han abandonat els seus estudis i que per tant necessiten d'un acompanyament per inserir-se al mercat de treball o tornar al sistema educatiu. Posteriorment també he treballat com a referent territorial dels diferents projectes que Gentis desenvolupa a la demarcació de Girona i actualment porto l'àrea de transformació comunitària, que és una àrea de nova creació que aglutina diferents projectes arrelats a territori i també vinculats a el que seria el desenvolupament comunitari i l'economia social i solidària. Aquesta nova àrea el que pretén és sinergiar amb agents locals, consells comarcals, ajuntaments, etc., que pel que sigui, per la seva territorialització, no tenen els recursos suficients com per arribar a la seva població, i una de les coses que Gentis fa molt bé és precisament fer una transferència del coneixement i aportar la nostra manera de fer i d'acompanyar les persones a municipis que estan molt ruralitzats i que requereixen una miqueta d'aquest suport en el desenvolupament de la seva comunitat, oferint recursos que l'administració no pot oferir. Dintre de l'àrea de transformació comunitària hi ha dues línies estratègiques. Una és la línia de desenvolupament comunitari, que aglutina diferents projectes de formació en acollida per a persones estrangeres. Són persones que venen en situació irregular, que no coneixen el seu entorn, que no coneixen la llengua catalana i, evidentment, per poder-se arrelar al territori i tenir un projecte de futur digne i en igualtat d'oportunitats a la resta de ciutadans, necessiten aprendre l'idioma, necessiten conèixer el seu entorn, saber a quines institucions es poden dirigir per poder desenvolupar tot el seu projecte personal. Després també hi ha altres projectes, com serien els projectes Òmnia, que són projectes de caire comunitari que pretenen erradicar la bretxa digital a través de diferents accions d'apropar la tecnologia a persones que per la seva situació de vulnerabilitat no la disposen o per la seva situació socioeducativa mai han rebut aquesta formació i que per tant tenen moltes limitacions per poder-se ajustar a les noves tecnologies avui dia, tenint en compte que gairebé tota la nostra activitat està com digitalitzada, cites prèvies, la nostra relació amb la institució i amb els agents locals i ajuntaments passa per suports a tràmits, etc. Per tant, el que fem una miqueta des de l'àrea de desenvolupament comunitari és donar oportunitats a aquestes persones perquè puguin desenvolupar els seus projectes personals, laborals i formatius amb igualtat d'oportunitats. L'altra àrea és l'àrea d'economia social i solidària, on Gentis és l'entitat dinamitzadora de l'Ateneu Cooperatiu de Terres Gironines. En el marc d'aquest servei treballem de manera coordinada i col·laborativa amb altres cooperatives i entitats del tercer sector agrupades en un altre tipus d'economia, una economia que no és tan mercantil, sinó que és més social, té un model de governança de treball en equip, més humà, més socialitzador, més participatiu. I Gentis aquí el que aconsegueix aportar és tota la seva experiència en la gestió de serveis, gestió de projectes i la bona sinergia i sintonia que existeix amb les diferents cooperatives que en formen part de l'Ateneu. També a Terres de l'Ebre tenim el projecte Ocell de Foc, que també estaria dintre de l'àmbit d'aquesta economia social i solidària, i cooperativisme, que és un projecte que pretén, a través de les seves accions, ajudar a joves que estan en situació de poder patir una malaltia mental, precisament a visibilitzar aquesta situació de vulnerabilitat mental i emocional que avui dia, per la manca d'oportunitats, té el jovent. Per una banda seria buscar projectes per donar resposta als agents locals, gestionar els equips que estan fent aquests projectes i intentar promoure la col·laboració estratègica amb nous territoris per tal que la nostra activitat arribi allà on es necessiti.